no? Clar, que només sou dos, tu n'has de tornar a agafar un d'aquí. No, ara, suposem que hi ha un tercer. Clar, hem de suposar que hi ha un tercer, en dos. O agafo un altre regal i agafo una altra persona. I puc agafar ella? No, aquest ja no. Sí, a veure. Tornem-hi. Eric, no necessites... Tira una mica cap allà, Marta. Ai. Número El 1. número 1 agafa un regal, aquest no juga. L'obre, l'ensenya i se'l queda. El número 2 pot agafar un regal tancat o robar-li el número 1 perquè el té obert. A més ho fa el ritme, quan ho diu. Llavors, ara et quedes sense regal i n'has d'agafar un altre. Perquè una norma és que tu no pots robar el que t'acaben de robar. M'he perdut ja. Haig de venir a setembre? Vinga. No ho entenc. Au. Si no calleu no ens entenem. Sí. El número... Bueno, que l'ha robat, l'obre. Ara, el número 3... Aquest o un altre. I així successivament. Què passa? Un moment. Que li roba, li va... Sí, a veure, un moment. El que no passa... Torn de preguntes al final. Primer t'expliquen després es fan les preguntes. Que després això sempre fa molta gràcia. Que bono, sí, m'encanta aquestes coses. El que no es pot fer és... Però no em puc quedar tres, sí. Llavors, quan un regal el tens per segona vegada a les teves mans, ja és teu per sempre i et retires del joc i te'l quedes. Pregunta. Si no s'acabaria mai si un d'això. Pots fer un resum, de conclusió i tal, perquè jo no m'he enterat de res, he arribat tard. Fora 5 minuts. Quin passa els apunts? Amb llenguatge per sort. Sí, quan a tu t'han robat un regal i la gent continua jugant i per regles del joc tu el tornes a tenir a les teves mans, aquest regal ja és teu. Sempre. El mateix. Clar, quan tu tens dues vegades un regal a la mà, ja no jugues i te'n vas. Per tant, què passa? Que els números... Què passa? Tothom està preocupat per tenir un regal, fixeu-vos-hi bé. Entenem les oportunitats de triar regals. Podem fer una prova. Però... Perdó. Va, comencem. Vinga. Però, com més temps passa, més possibilitats hi ha que la gent s'hi queda definitivament el regal, perquè si robes... Què passa? Que si no es roba, van succeint-se els números, van agafant regals i no hi juga. Bueno, sí que juga. Seran les 4 del matí. Fem un... Conclusió, llavors, robeu. El que volem fer és un pacte, vale? Sí, jo et robo tu em robes a mi i després hem de trobar algú que ens agafi i ens robi. M'interessa que ens agradi pagar. Bueno, uy, al saco, la mano inocente. Chan. Número 1? Robi un número? L'ordre en el que anaràs. No, jo paro. No has posat regal? No. En 10. Puc ensenyar? El puc ensenyar a càmera? L'ensenyo a càmera, que hi hagi testimonis? El 20. Tu el 10. Jo crec que són... Uah, jo robaré molt, Bueno, yo creo que es prudencial para la grabar ya. Ja ho he fet. Bueno,